el greix realment no ve de l'aire. Si mantenim una dieta equilibrada, li donem la quantitat d'aliment que li toca i continuem promovent una vida activa i que jugui, que es mogui, no té per què engreixar-se. No han de per què engreixar-se. Si continues amb el mateix hàbit de vida, donant-li una bona dieta, no ha de per què engreixar-se. Això depèn de nosaltres. Si controlem l'exercici i l'alimentació, no s'engreixen en absolut. No, tu continues tenint el mateix gos, amb el seu caràcter, amb les seves coses. No fem res sobre el seu caràcter. L'animal continua sent exactament igual de juganer, tímid, simpàtic, que era abans de l'esterilització. No és bo, no hi ha cap estudi que digui que les femelles s'han de criar una vegada, no, en absolut. Això és un mite que realment no té cap sentit. A l'animal li és absolutament igual que criï un cop. No és ni bo ni dolent. De fet, l'esterilització sempre, com abans es faci a la vida de l'animal, és molt millor pel seu futur.